Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem una eina molt important que és la pissarra digital. Veurem una de les eines disponibles dintre de la Google Workspace, que és la Jamboard. Dintre del navegador, quan estem validats, despleguem el quadre d'opcions i veurem que tenim disponible la Jamboard. Jamboard no deixa de ser una pissarra digital que nosaltres ens podrem o unir o crear. Per unir-nos només haurem de cercar-la dintre de les Jamboards que apareixeran aquí si estan creades recentment o les hem de buscar. Si hem de crear una, accedirem al més que està a la cantonada inferior dreta de la pantalla. Al donar-hi al més, se'ns generarà una nova Jamboard que nosaltres podem posar-li un nou títol. Exemple, fum, pissarra digital. Una vegada la tenim creada, la seva interfície és molt senzilla i intuïtiva. El que nosaltres podem fer és generar tantes pissarres com vulguem i definir el seu fons. Per exemple, perquè veiem els diferents contrasts, posem una blava, la següent la posem amb les línies i la tercera amb aquests quadres grisos. D'aquesta manera sabem en quina pissarra estem. Posteriorment, en el menú de l'esquerra tenim un conjunt d'eines. La primera seria directament per escriure. Hola, ho sento, estic amb el ratolí. Això, amb una capturadora digital, va molt bé i es poden aconseguir resultats molt bons. Podem canviar els colors i la forma. Per exemple, escollim la segona i en blanc. I tornem a intentar escriure millor aquest hola. Ja ho tenim aquí. La segona seria per esborrar. Molt senzillet, puc esborrar tot el que jo vulgui. Aquesta seria per seleccionar. Després tenim per posar pòsits. Per exemple, aquí seria Hola món. I ja ho tenim aquí. I podem deixar tots els que vulguem i després aquí posar les preguntes que nosaltres vulguem o els canvis que vulguem fer. Com podeu veure, és una eina que permet no només la creació, sinó també la interacció. Podem adjuntar una imatge, per exemple, buscar-les en el Google Drive o si ja la tenim pujada, per exemple, l'afegim i la podem posar aquí. També podem fer un cercle per tal de senyalitzar o fins i tot per posar un text. És molt intuïtiu, és molt fàcil manipular aquests objectes. Només recordo 4 cosetes que s'ordena sobretot per diferents capes, com podeu veure. Ara el cercle, el text està pel davant del cercle. Si jo selecciono el cercle i li dic ordena, porta endavant, veieu? El text està aquí, però està al darrere. I ara està davant de tot, com podeu veure. Veieu? I puc jugar, per exemple, selecciono en la imatge i li dic ordena, porta al davant i ara està al davant. És per ordenar tots els elements que afegim al Jamboard. Una cosa molt interessant és utilitzar, per exemple, el làser. El làser et deixa marcar, per exemple, per fer èmfasis, no? I dir, fixeu-vos aquí i es queda una miqueta, com podeu veure. O fixeu-vos aquí en els ulls del Vegetatux, doncs el mateix. És una eina molt bona, un punter, que serveix per marcar allò on s'han de fixar els alumnes. Aquesta eina de Jamboard també té que podem unificar-la o integrar-la dintre del que seria un Meet. Llavors, tothom pot participar en aquest Jamboard, el poden visualitzar. És una eina molt interessant. Una vegada tinc la feina feta, el que puc fer és baixar-la com un document PDF, baixar-la també com una imatge i llavors poder compartir-la amb
els diferents participants o alumnes que estiguin realitzant aquesta activitat. Si m'he equivocat, puc esborrar el marc. Si esborro el marc, esborro tot el contingut que hi ha dintre d'aquesta pissarra digital. Per compartir aquesta pissarra digital, l'únic que he de fer és donar-li a compartir i a partir d'aquí seleccionar què vull fer. Com sempre, tots els documents. Puc compartir el link, puc compartir per persones. En aquest cas ho faré amb el José i amb el Christopher, que són dos dels meus companys formadors. Els enviaré. I ara mateix, d'aquí uns segons, entraran i podran realitzar les diferents accions. Mentre ells estan entrant, recordo que podem utilitzar el Zoom. El Zoom és una eina molt potent per poder moure'ns per la pissarra digital i aprofitar molt més. Fixeu-vos que la barra d'eines sempre ho tenim visible i nosaltres el que podem fer és ajustar aquesta pissarra, com podeu veure. Ell et dona, diguem, l'ajust més idoni i ara quan comenci a entrar els meus companys, doncs podrem veure la interacció que podem fer. Molt bé. Com podeu veure, ja han entrat els dos meus companys formadors, el Cris i el José. Tots els usuaris estaran marcats aquí i podrem veure les seves interaccions. Com podeu veure, estan posant ítems sobre la tardor que els he demanat, imatges, i com podeu veure és una eina molt interactiva, fàcil d'utilitzar i on ells poden canviar de diferents pissarres digitals i cadascú podria treballar en una o el que volguéssim. Com podeu veure, amb aquesta eina es poden millorar molt les classes en format digital i aconseguir uns resultats molt interessants. Fins i tot, si jo utilitzo el làser, ells estarien veient el que jo estic marcant. Llavors, podríem tenir una conversa, podríem dir això no, per exemple, podríem treballar i podríem fer infinitat d'accions col·laboratives. Mentre els meus companys continuen treballant, us deixo. Això és tot. Fins la propera.